Hola, em dic Susana Altarriba Rodon i sóc l'autora d'aquest projecte fotogràfic anomenat Cal Macià. Aquest projecte l'he creat en honor a la nostra memòria històrica i pels nostres descendents. Cal Macià és un projecte fotogràfic sobre la Casa Balmanya d'Alcarràs, on el president Francesc Macià passà llargues temporades i d'on treia els recursos per tirar endavant la seva causa. L'exposició consta de 20 fotografies i s'acompanyen de 4 cartelles explicatives i 2 roll-ups amb la biografia esquemàtica de l'avi. També es complementa amb el llibre catàleg on hi ha les fotografies de l'exposició i notícies relacionades. Aquesta exposició s'ha creat amb la idea d'anar-la movent tant com es pugui per pobles i ciutats. De la mateixa manera que jo desconeixia l'existència d'aquesta casa, pot estar passant a més gent. És una vergonya que el nostre patrimoni es perdi d'aquesta manera, tal que les administracions es posin d'acord per salvar-la. Hi ha un grup de persones que s'han ajuntat i han creat la plataforma Salvem Cal Macià. Han presentat un projecte de fer un museu d'aquesta casa i organitzen diferents actes i trobades per promoure la seva conservació. Amb aquesta exposició pretenc donar a conèixer l'estat actual de Cal Macià. Si voleu que l'exposició vingui a la vostra localitat o saber on s'exposarà, podeu buscar-me a internet a Susana Altarriba Fotògrafa o a les xarxes socials o bé m'envieu un correu electrònic. El que no es coneix no s'estima. El que no s'estima no es pot protegir. Donem a conèixer Cal Macià.